A finals dels anys 90, dos professors de la Harvard Business School, David Yoffie i Mary Quake, van realitzar un interessant estudi sobre dues empreses tecnològiques. Netscape, que havia aconseguit el 90% de quota de mercat amb el seu navegador, i Palm, que amb el seu ordinador de butxaca va obtenir un gran èxit i va ser el precursor dels actuals dispositius que tots portem a sobre. Doncs bé, aquestes dues petites empreses en el seu origen es van enfrontar a grans gegants. Es van enfrontar amb Hewlett-Packard, es van enfrontar amb Microsoft, es van enfrontar amb Apple, i el seu èxit inicial el van gestionar de forma molt diferent. Netscape va ser literalment escombrada del mercat, però Palm, curiosament, va sobreviure. Què van fer de diferent? Quines estratègies diferents van seguir aquestes dues companyies? Una que va tenir èxit i l'altra va ser escombrada. Fins i tot hi ha un terme que es diu to be nescaped, que vol dir ser escombrat del mercat. Fins i tot Netscape va crear tendència amb aquest terme. Doncs bé, aquests dos professors de la Harvard Business School, juntament amb altres col·legues, el que van fer va ser estudiar el que havia passat. I van associar l'èxit de Palm amb el judo. El judo té el seu origen al Japó. Ju vol dir flexibilitat i do vol dir el camí. Per tant, la traducció vol dir el camí de la flexibilitat, el camí de l'adaptació. Amb aquest nom es pot intuir que el judo no és només un esport o és un sistema de defensa personal. Al darrere hi ha una filosofia que ens ajuda a afrontar la vida i a afrontar la nostra competició, la nostra lluita a la vida d'una forma concreta i que genera unes determinades actituds. Això és el que van estudiar aquests professors de Harvard per veure què és el que havia fet Palm per tenir aquest èxit en el mercat. Quan ens enfrontem a un rival molt més fort que nosaltres, utilitzar la nostra pròpia força té poc sentit, perquè la força de l'altre és molt més gran i, per tant, sempre tenim les de perdre. Però, si som capaços d'actuar amb flexibilitat, no tan sols física, sinó també mental, és possible que puguem fins i tot aprofitar la força de l'adversari en el nostre propi benefici. Ens trobem en un moment disruptiu. És possible que el judo, la filosofia del judo, ens pugui donar respostes per afrontar aquests moments tan difícils? El que ens ensenya el judo és a l'eficàcia personal, a la màxima eficàcia. I què entendríem per la màxima eficàcia? Aprendre una sèrie d'habilitats que ens permetin estar preparats per qualsevol de les circumstàncies que ens vindran en endavant. I això implica estar en constant cura d'un mateix, mental, física, també d'alimentació, higiènica. I aquest és un primer valor que en el món del judo es fomenta i que és transferible a qualsevol persona que no fent judo ja estigui fent això. L'altre principi seria la prosperitat mútua. Tot i que el judo és un esport de competició, és un esport en el que si tu i jo haguéssim de fer un combat, evidentment tu tindries com a objectiu guanyar-me i jo guanyar-te tu, no és possible millorar sense l'oposició de l'altre i donant-ho jo tot, intentant-te guanyar, sempre et permeto ser millor, perquè et presento nous reptes, la teva exigència haurà de ser alta per poder-me superar a mi. És a dir, deixant-te, l'única cosa que aconseguiria és fer-te creure falsament que ets molt bo. El fet que el primer que aprenguem és a caure i que caiem moltes vegades i això ens obliga a aixecar-nos cada vegada, això quin impacte té a les nostres vivències i com ho traslladem això a la nostra vida personal? Està clar que a ningú li agrada caure, però és una de les possibilitats que hi ha quan estem en lluita o simplement quan estem vivint i ens estem arriscant, perquè al cap i a la fi és això. La persona que integra que la caiguda ha de ser una caiguda, diguéssim, habilidosa, ens permet tornar-nos a aixecar. És veritat que en un combat d'ajuda això pot significar que temporalment allò s'acaba, però tens la suficient resiliència, la capacitat d'entendre que allò és una pressió circumstancial per després tornar a afrontar un nou combat i aleshores deixar enrere aquesta experiència de fracàs o d'errada per intentar una altra vegada el mateix objectiu. La persona resilient és capaç de focalitzar-se en els èxits sense tenir por dels fracassos i això s'ha d'entrenar.